53 cadires buides simbolitzen les dones i nenes que han estat assassinades per violència de gènere aquest any arreu de l'Estat, segons dades oficials. Algunes d'elles encara sense identificar i de totes les edats. Per commemorar-les, representants dels diferents partits polítics de Molins de Rei han fet un minut de silenci i han llegit un manifest on han condemnat la violència masclista, un tipus de violència patriarcal que afecta des de ben petites i en tots els àmbits de la vida quotidiana. Les nenes s'enfronten a violències específiques com la mutilació genital femenina, els matrimonis forçats i abusos i agressions sexuals que afecten majoritàriament les nenes. Patir abús sexual en la infància augmenta la probabilitat per a les dones de patir altres formes de violència masclista durant la seva vida. La violència contra les nenes té seqüeles negatives que els impedeix la consecució d'una vida plena. La violència sexual és una de les formes més cruels de violència contra les dones i un element disciplinari que ens impedeix viure la nostra sexualitat lliurement, sense por de patir agressions o represàlies. L'assassinat és l'últim esglaó d'una violència exercida en el dia a dia que cal saber identificar mitjançant l'educació. Un dels sectors on cal fer més incidència és el dels joves, ja que, segons l'últim baròmetre de Joventut i Gènere 2023, un 23% de nois entre 15 i 29 anys creu que la violència de gènere no existeix. Hi ha noies que han nascut en aquest segle XXI. Quan encara veiem que nois o petits homes abominables que han nascut en aquest segle només entenen la relació de parella també des de la dominació i des de l'assassinat. I que, per tant, no ens podem considerar plenament democràtics i plenament lliures sense que, com a mínim, la meitat de la població de les dones se senti segura. Des del 2003, any en què es van començar a comptabilitzar les víctimes, més de 1.200 dones han estat assassinades per violència masclista.